Hola, bon dia. Soc Núria Trilla, professora d'Història d'ESO i de Batxillerat de l'Institut Baldiri Vilera, i avui us vull fer una proposta cultural que a mi personalment m'agrada molt i que fa molt de temps que la segueixo. Es tracta del Cineclub, patrocinat pel Patrimoni Cultural de l'Ajuntament del Prat de Llobregat i que es projecta, com no, en el nostre cinema Capri de la nostra localitat, regentat per la família Marimon des del principi. I a més és una activitat totalment segura perquè el cinema s'ha adequat amb totes les normes Covid, i per aquest motiu aquest any s'han de fer la reserva de les localitats a través de la pàgina web de l'Ajuntament. Es presenten sempre pel·lícules en versió originals, pel·lícules molt bones que han guanyat moltes vegades diferents certàmens de cinema internacional i que tracten de temàtiques socials, polítiques, religioses, culturals, etc. A vegades amb un curt al davant o no. Però sempre realment són pel·lícules a vegades dures, a vegades divertides, però que valen moltíssim la pena. A mi, personalment, és una activitat que m'encanta i que, a més, el ser en dimecres serveix per trencar una mica la setmana, meitat de setmana, i fer una cosa diferent i anar-te'n a casa amb aquell gust d'haver vist una cosa realment bona. Una de les coses que em crida molt l'atenció és quan sortim del cinema, segons hagi estat la pel·lícula, és mirar la cara de les persones i la tornada a casa, que a vegades és en total silenci si la pel·lícula ha estat molt dura, o moltes vegades sentir com tothom anem comentant la pel·lícula d'un cantó d'una manera o d'una altra. Per tant, és una activitat que us la recomano molt i molt. Moltes gràcies.